Bona tarda a tothom. Comencem la sessió d'avui, dia 27 de gener. Sí. Ens agradaria, abans de començar l'hora del dia, fer un esment al temporal que hem patit la setmana passada, val? I agrair sobretot a tots els veïns i veïnes de Sant Pere del suport que hem tingut i la comprensió que hi ha hagut, a part d'alguns entrebancs que ens hem trobat, bueno, bastants, però que tothom ens ha donat suport, que tothom ha entès la situació en la que ens trobàvem i que hi ha en algun moment una mica de caos i de carrers tallats i desviaments de trànsit, perquè sobre la marxa hem anat veient com podíem sortir dels llocs i com podíem accedir. Val? Hem tingut cases aïllades, hem tingut veïns sense llum 36 hores a Faldes, però estem contents de la gestió que s'ha fet des de l'Ajuntament, perquè tant la brigada com el personal de l'Ajuntament s'hi han volcat tots fent hores a qualsevol hora de la nit, del dia i del cap de setmana. Val? També hem tingut un de suport amb bombers i protecció civil que han estat tota l'estona en contacte amb nosaltres. I també m'agradaria fer un especial esment d'agraïment al delegat del govern, el Juli Fernández, que ens va estar trucant tot el dia dissabte i diumenge. O sigui, a mi em va estar trucant 3 o 4 cops al dia per preguntar com esteu, què us passa, què necessiteu. Vull dir que ens hem sentit bastant recolzat i que no estàvem mà. Que aquí també passava alguna cosa i que tothom estava pendent de nosaltres. A banda d'això, m'hauria de donar explicacions de per què es va atacar l'escola durant 3 dies. Val? Sé que les famílies, molta gent s'ha enfadat, molta gent no ho ha entès, però després de la tesoria de dilluns, dels forts vents i dels primers danys que ens vam trobar el dilluns al vespre, es va prendre la decisió de tancar dimarts. Tot i que he de dir que des de la delegació del govern em deien vols dir, jo deia sí, bé, em deien tu sabràs com tens el poble, no? Clar, veient l'endemà on ens vam llevar tot el que ens vam trobar i la pluja que va caure, vam agrair haver tancat l'escola dimarts. No era que sí o sí, tancàvem segur, perquè els rius ja baixaven com baixaven i els carrers ja estaven afectats. I dimecres de la tarda que vam dir, bueno, doncs igual com que sembla que para i la previsió tampoc no està malament i tal, dijous obrirem, ens van trucar a la Protecció Civil dient sobretot per anar a Palaqueu, perquè es veu que el dijous, si no tenia el dijous, seria previsió que aquí hi hagués un bon temporal, que al final no va ser així. Va ploure, bueno, però no va haver-hi les perfectes com les nits anteriors. Va ploure una mica més al nord. S'ho van portar tot Viladrau, la part nord del Montseny. Sí, Arbúcies, tot això. Però bueno, sí que és cert que haguéssim pogut obrir, també després ens vam donar compte que no hi havia calefaccions i que els patis estaven impracticables i que bueno, alguns carrers estaven tallats, però que el motiu va ser aquest. Avui m'han demanat les explicacions de Protecció Civil per escrit. No les tenim. Tota la comunicació que vam tenir va ser telefònica. Els 3 dies vam estar constantment per telèfon, per escrit, no ens va arribar res. I tota la responsabilitat, que això és una cosa que ens hem trobat i que els alcaldes hem posat sobre la taula, tota la responsabilitat cau sobre l'alcalde de cada municipi. És a dir, ni el Departament d'Educació, ni Protecció Civil, ni bombers, ni el delegat del govern, ningú pren cap decisió. És l'alcalde qui ha de decidir què fa. Val? Aleshores, clar, la responsabilitat és la nostra. Tenim cada matí 7 autocars voltant, recollint nens, transportant-los a l'institut i a l'escola de Terra Roja. És un risc que no vam voler córrer. Creiem que la decisió va ser bona. Veient després tot el que ha passat, pensem que la decisió va ser bona. I entenem perfectament les famílies que han tingut problemes reals amb els nens, perquè clar, on te'ls deixes i què en fas, i no tothom pot faltar la feina i no tothom ho té tan fàcil. Però la decisió va ser aquesta i va ser presa des de la seguretat dels nens i dels autocars i del transport. Aleshores, també no va haver de serveis mínims, perquè des de les escoles no ens garantien poder donar serveis mínims. Val? Vosaltres sabeu que per cada tants nens han d'haver-hi un mestre o un monitor a l'escola Torre Rosa i a l'escola Bressol, no es podien garantir serveis mínims. Llavors era una cosa que no podem fer. Si no es garantim, no podem obrir. Això passava amb les nevades o amb temporals d'aquests. No és una vaga que et fas una previsió de gent i saps que tothom pot arribar. En aquest cas, tota la gent que ve de fora deien depèn de com ens llevem demà al matí. Llavors que ens podíem trobar amb molts nens sense mestres i això també hauria sigut un problema gran. Val? Pues, bueno, per part meva res més. Agraeixo això. El Joan ha estat informant de tot el que ha pogut pel WhatsApp municipal. Hem tingut una avalanxa d'altes brutal. Ell té les dades? No sé si ho vols explicar. Si de cas, quan d'això us explico, si vols... Bueno, no, ara si vols, perquè bueno, és espectacular les altes que van haver-hi. Bé, el que s'ha demostrat una altra vegada, igual que en l'incendi de Can Vila, és que el WhatsApp és una eina superpotent en cas d'emergències.
Llavors, ara mateix estem amb 1.027 usuaris, que és un número ja molt considerable per gestionar-ho, però sí que ens dona la capacitat de tenir informats pràcticament al minut a la població que està en el WhatsApp, que ja és molta. I alhora, així, el WhatsApp està pensat com a eina de difusió normalment. Amb la normalitat ningú ha de dir res, perquè només ho rep l'administrador, que en aquest cas el gestiono jo, no? Però en casos d'emergències o d'algun incident que afecti els veïns, sí que és bidireccional. Llavors, en el cas concret d'ara d'emergències, jo recordo el moment que va estar a punt de quedar-se incomunicada a Vallserena, Can Ram i Can Vila, perquè Camp Paual era impracticable, la farinera se'ns va vindre baix tot el tros de vorera que hi ha entre la farinera i Cantona, i l'únic que quedava era Sanata. Però clar, no tens a ningú que t'està mirant allà al moment com està Sanata. I els mateixos usuaris bidireccionalment m'enviaven la informació i jo els podia transmetre què es podia passar o no, com estava. Així dic aquest punt com d'altres. Llavors s'ha demostrat que és una eina realment molt potent, ben utilitzada i ben gestionada, perquè costa també, perquè la gent a vegades no l'utilitza correctament. Però bueno, també farem una explicació en breu perquè la gent ho tingui clar, perquè ara és el que deia la PAM, en els moments d'emergències s'adjunta la rapidesa d'informar al veí amb què se't donen d'alta, doncs no sé si he donat a 150 o 200 persones. Clar, això és una gestió que has de fer a l'hora que estàs informant i es fa complicat, no? Però realment s'ha demostrat que ostres, que el WhatsApp funciona molt bé i ben utilitzat és una eina superpotent que ens beneficiem tots, no? Nosaltres perquè us podem transmetre informació i vosaltres perquè alhora ens transmeteu informació. És a hores d'ara que encara arriben fotos de llocs que hi ha hagut desprendiments i que nosaltres no els tenim controlats i els veïns s'ho fan saber, enviem a l'equip tècnic, ho detecta i ja ho tenim a la llista. Vull dir que realment contents amb la feina que s'ha pogut fer des del WhatsApp i agrair, aprofito, m'han arribat molts centenars d'agraïments a la gestió de la informació i en general jo la transmeto a tots els regidors perquè el WhatsApp és una bona eina. Però si a darrere no tens a la Guàrdia Municipal, que està 24 hores al dia, a l'equip de brigada o als regidors que fan la feina, que jo els dic, escolta, aquí hi ha aquest problema, i ells actuen, no serviria de res. Vull dir que al final és un global de tot, jo us ho transmeto, i alhora des d'aquí aprofito que estem en el ple per transmetre l'agraïment als usuaris que han fet aquest bon ús i ens han anat informant amb el que tots ens hem beneficiat, no? I amb això és el que volia explicar una mica, vull dir que endavant i seguirem treballant perquè cada vegada vagi a més. Vale? Gràcies. Vale. Gràcies, Joan. No sé si teníeu alguna cosa a dir d'aquest tema o alguna cosa, o voleu deixar per després. No ho sé. Vale. A veure, en teoria estaven arreglats. Ara. Sí. Doncs jo a la part de pregs i preguntes volia aprofitar per felicitar el govern per la gestió comunicativa i per felicitar els equips tècnics per la tasca realitzada. Atès que ja ens hem saltat el que és un ple municipal per fer-lo servir per un d'allò per comunicar el d'allò, doncs, bueno, doncs ja ho posarem aquí, que és on encaixa, i ja no cal reprendre-ho després. O sigui que per felicitats per el que és la tasca aquesta comunicativa, que jo crec que sí, va estar bé, va estar a l'alçada, i transmeteu la felicitació a tot l'equip tècnic, a tota la gent implicada per el que és la feina feta i el compromís durant aquests dies. Vale, gràcies. Bueno, hem acabat una mica l'ordre només amb aquest punt, perquè bueno, com que a vegades hi ha gent que marxa abans que acabi el ple o alguna cosa, hem aprofitat fer-ho d'inici. Val? Doncs comencem amb els punts d'avui. El primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió del dia 25 de novembre del 2019. No sé si hi ha algun esment o algun comentari, no? Doncs vots a favor de l'aprovació del punt número 1. Val, doncs aprova per unanimitat. El punt número 2 és l'aprovació de l'acte de la sessió del dia 19 de desembre del 2019. No sé si hi ha algun comentari, no? Doncs vots a favor de l'aprovació del punt número 2. S'aprova per unanimitat. El punt número 3 és l'expedient 2492/2019, que és l'aprovació de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic per a la prestació del servei d'atenció domiciliària. La regidora Lola, que és la regidora de serveis socials. Bé, no llegiré
tota l'ordenança, perquè tothom té l'expedient sencer i té tota la documentació i com ha anat la gestió d'aquest punt. Només dir que no és un afany recaptatori, és més aviat una manera de garantir el servei públic de qualitat amb els recursos que tenim, poder arribar al major número de gent. Aquesta ordenança, nosaltres al final de la legislatura passada ja havíem parlat de poder-la aprovar i posar-la en funcionament. Hi ha molts municipis que, del voltant, que ja la tenen en marxa de fa anys, i nosaltres ens hem assessorat, igual que els altres, a través de la Diputació, que van venir tècnics de la Diputació a fer tot l'estudi i posar sobre la taula l'aprovació d'aquest preu públic. Llavors, dic que per provisió d'alcaldia de data 1 de desembre de 2019 es va sol·licitar informe de secretaria en relació amb el procediment i la legislació aplicable per aprovar l'ordenança municipal reguladora del preu públic per la prestació del SAP, del Servei d'Atenció Domiciliària. Vist l'informe de secretaria de data 2 de desembre i vist l'avantprojecte elaborat per la Comissió d'Estudi de l'Ordenança Municipal Reguladora de Preu Públic per la prestació del Servei d'Atenció Domiciliària, en el qual durant el tràmit de consulta pública no s'han rebut aportacions, vist que en data 10 de gener de 2020 la Comissió d'Estudi es reuneix per la modificació en alguns articles de l'Ordenança Municipal Reguladora del Preu Públic per la prestació del Servei d'Atenció Domiciliària, de conformació amb el que disposa en els articles 22.2d i 49 de la Llei 7/1985 del 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local del Terresfors de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya. Bueno, per tot això, el ple, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora del preu públic per la prestació del servei d'atenció domiciliària. I tot seguit ve el desglòs de l'ordenança, que no la llegirem sencera. ¿Vale? Y no sé si teniu algun... Ay, el segundo punto y el tercero. Perdón. En la página 5. Sí, perdón. Ve tota la transcripció de l'ordenança i llavors, segon, sotmetre a informació pública i audiència dels interessats per un termini mínim de 30 dies mitjançant anunci publicat en el Boletí Oficial de la Província i en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el Diari El 9-9, el Tauler d'Anuncis de la Corporació, perquè aquests puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions, suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés del ple. Així mateix, estarà a disposició dels interessats a la seu electrònica de l'Ajuntament i, tercer, facultar a l'alcaldessa per subscriure i signar tota classe de documentació amb aquest assumpte. Vale. No sé si hi ha algun comentari a fer. Sí. En quant al servei bàsic i ajuda a domicili, hi ha un import de 18 euros hora. Això, si una persona, posem el cas, que ja rep algun tipus d'ajuda, aquesta ajuda seria igualment paral·lela a la que ja pugui tenir o no? O és... Per altre concepte que no sigui aquest? Sí, sí. Sí? Vale, imagino que... Bueno, si heu mirat tot el desglòs, ja va per tram de renda i sí, hi ha una pregunta també que les persones amb renda baixa ja no pagarien res i després sí. Va pujant en un gradual. Ah. També només és el 65% en el cas del SAT i el 58% em sembla en el cas de la teleassistència sí. Respecte al cost de sortida del servei.
Val a dir també que el servei s'està... Nosaltres ho donem a través del Consell Comarcal, que tenim un acord amb el Consell Comarcal. I és una empresa i ara estan licitant el servei, amb la qual cosa aquests preus podríem canviar, però s'han agafat de referència per fer l'estudi, per posar-ho en marxa, que això encara trigarem a aprovar ja que sigui efectiu. S'ha agafat el que havia de base que estava... s'estava fent servir ara mateix. Vale. Vale. Ja està. Gràcies. Vale. Alguna altra intervenció? No? Doncs passem a la votació del punt número 3. Vots a favor de l'aprovació de l'expedient 2492. Vots en contra. Abstencions. D'acord. Doncs s'aprova el punt. Perdoneu, Expedient 2429/2018, que és la modificació del conveni interadministratiu entre l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor per la regulació dels serveis a prestar en les urbanitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda. Bé, doncs, com ja sabeu, el desembre del 2018 es va aprovar un conveni per conveniar uns serveis que ens prestàvem els dos ajuntaments sense estar escrit. Amb l'anterior consistori de Sant Antoni es va decidir posar un paper i redactar-ho. Ara, amb el canvi de govern a Sant Antoni, han volgut fer unes modificacions i ens han semblat correctes i per això els hi hem donat pas. Val? Les modificacions són dues. I és que el que hem canviat és que a partir de l'1 de gener, tant l'organització de les Pongoles com de Can Miret, la part de Sant Pere, el manteniment de la neteja dels carrers i les voreres, la farà l'Ajuntament de Sant Antoni, i la part de Can Vila de Sant Antoni la farem nosaltres, vale? Neteja, perquè bueno, si no hem de moure escombradores amunt i avall, ja hi som, ja ho acabem de fer i ens és molt més còmode. I també ells han volgut canviar, i això és una decisió d'ells en què nosaltres no ens hi posarem, que és el tema de la taxa a cobrar als veïns. Val? En l'anterior conveni, cada ajuntament cobrava la taxa que aprovava l'altre, en quant a residus, perdoneu, de les bessures, cobrava la taxa que tenia l'altre ajuntament aprovat i ells han considerat que no. És a dir, ells tenen una taxa d'escombraries diferent a la nostra, encara que nosaltres els hi fem el servei. Després, entre ajuntaments ja liquidarem i ja pagaran ells la diferència, o nosaltres no, seran ells perquè són ells que ho fan al revés. Val? I això és el que hem volgut deixar per escrit, que és en el pacte quart, val? Que és on nosaltres recollim les escombraries, val? Ells han canviat la taxa de recollida i faran com a tot el veïnat de tots els veïns de Sant Antoni, tot i que la nostra taxa és més cara que la seva, em sembla que hi ha 5 euros de diferència. D'acord? Aleshores, aquests són els dos canvis principals que hem fet i ara hem d'aprovar els canvis en el ple o no, i per això proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Aprovar inicialment la modificació del conveni interadministratiu entre l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor i el de Sant Pere de Vilamajor per a la prestació de determinats serveis a les organitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda, en els termes indicats en el punt 2 de la part expositiva, el text definitiu del qual s'adjunta com a annex d'aquest acord. Segons, sotmet aquest acord el tràmit d'informació pública d'un mes en publicació de dicte al Butlletí Oficial de la província de Barcelona i el tauler d'anuncis del web municipal per a possibles al·legacions. Tenint el gran acord, es podrà consultar l'expedient a les oficines municipals. No presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord express del ple. Així mateix, estarà a la disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Tercer, notificar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor. Vale. No sé si m'he explicat gaire bé, perquè la cara era de que no. Vale. Va. Aviam, quan parlem dels costos de cada ajuntament, diguem que la recaptació econòmica dels impostos que sigui, doncs cada ajuntament, evidentment, una vegada que tinguem aquesta recaptació, qui fa el pagament? De manera proporcional? No. És a dir, nosaltres fem el pagament del servei que es presta a Sant Pere. Sí. I és el pagament del servei que ells fan de recollida, encara que vale. Sigui... Pongoles, que és l'espai més gran, sí. D'allò. Llavors, al final d'any el que fem és, jo he recollit tantes cases, ells sí. Han recollit tantes, la diferència és el que ens paguem. Vale. Val?
Aleshores, què passa? Que ara, és que ho dic de memòria perquè no ho sé. A Sant Pere la taxa de recollida d'escombraries és una mica més cara que la seva. La diferència de preu aquesta l'assumirà l'Ajuntament, val? Perquè no volen que els seus veïns paguin diferents taxes. Vale. Aquí veig que també hi ha una part que és Can Miret, Les Pongoles, Can Vila, Can Soleda, etc. Hi ha una part que és també Can Ram. Això també estaria dintre del que és no, el municipi de Sant Pere? No, no, Can Ram és tot de Sant Pere. Bueno, hi ha un parell de cases que són de Santa Maria de la Carrera. Hi ha una part que és... Com si fem nosaltres. Vale, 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 vale. Ja està, aclarit. Vale, gràcies. Ho han arreglat i van superdurs. És a dir, només ja per aclarir-ho, a cada veí qui li cobra... És el seu ajuntament. És el seu propi ajuntament. Vull dir, els veïns de Sant Antoni, que estan a Can Vila i els hi fem nosaltres, vull dir, ells els hi cobren les taxes al seu preu, el seu preu. I a la inversa, els veïns de Pongoles, que són terme municipal de Sant Pere, els hi cobrem nosaltres al nostre preu, i tots i que ells ho facin. Però llavors, és a dir, el servei allà ho presta Sant Antoni, en els veïns els hi cobra Sant Pere i nosaltres els hi pagarem a Sant Pere per això. El servei que ells ens fan. El preu de Sant Antoni. Sí. A veure, sí. El preu, per tant, que és més car. No, Sant Antoni és més barat que nosaltres. Que és més barat, que és més barat, sí. Sí. Així els hi paguem el preu aquest. Molt bé, gràcies. Vale, gràcies. Vale, doncs ja està. Passem a la votació del punt número 4. Vots a favor de l'aprovació de la modificació? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat el punt número 4. El punt número 5 és l'expedient 1047/2019, que és protecció de la vida urbanística, tant a dades en l'Ordre de Pares de Refugi de l'Ensenya, número 48. I us regirà la Raquel, que és la regidora d'Urbanisme. Proposta de ple, protecció de la legalitat urbanística i l'assumpte és la infracció urbanística per realitzar la tala d'arbres i moviment de terres als refugis número 48 sense títol habilitant. Per acord de ple de data 25 de novembre de 2019 s'acorda, entre d'altres, i hi ha el resum de tots els acords, consta a l'expedient notificació del dit acord del ple a la propietat en data 29 de novembre de 2019, per escrit del senyor C.H.G., de data 11 de desembre de 2019 i registre d'entrada 4978, presenta escrit pel que manifesta la seva voluntat d'esmenar les accions verificades sense títol administratiu habilitant objecte de l'expedient. En data 22 de gener de 2020, l'instructora de l'expedient emet proposta de resolució al respecte. Segons els fonaments jurídics, es proposa al ple adoptar els següents acords. Primer, considerar provat que el senyor CHG amb DNI 8705T, en qualitat de propietari de la finca de refugis del Montseny número 48, en referència catastral número 98-88-045-DG-4198-N000-E-W de Sant Pere de Vilamajor, per haver executat accions sense el títol administratiu que habilita per dur-los a terme i que comporten una vulneració de les determinacions contingudes al TRL grup i al planejament urbanístic vigent, consist tens en realitzar les obres de moviment de terres i explanació del terreny en un sòl no urbanitzable i la tala dels dos avets de Douglas i els quatre més detectats en les vores del camí pavimental d'accés a l'habitatge. Segon, que de conformitat amb l'informe de l'arquitecte del Consell Comarcal del Vallès Oriental que consta a l'expedient, resulta que les obres esmentades resulten legalitzables les actuacions de la tala d'arbres i estassada de terreny i bé, manifestant il·legalitzables el moviment de terres i explanació. La infracció urbanística del moviment de terres i explanació comesa es tipifica com a molt greu, sense perjudici del que es puguin determinar posteriorment d'altres infraccions, atès que el sòl on s'ha verificat la infracció està sotmès a un règim especial de protecció aplicat per la legislació sectorial i pel planejament territorial que exigeix aquesta classificació
com a conseqüència de la necessitat o la conveniència d'evitar la transformació dels terrenys, per protegir-ne l'interès connector natural, agrari, paisatgístic, forestal o d'altre tipus. Tercer, respecte de les obres legalitzables, tala d'arbres i estaçada del terreny, requeria l'interessat perquè el termini de 2 mesos, a comptar des de la notificació, sol·liciti el corresponent títol administratiu habilitant o que efectuï la comunicació d'obres exigida en relació a les obres que es constata realitzades sense permís, per tal de procedir si corresponen a la legalització de les mateixes. I quart, respecte de les obres manifestament il·legalitzables, moviment de terres i explanació, de conformitat a l'establert a l'article 120.1, a ordenar la restauració de la realitat física alterada i de l'ordre jurídic vulnerat respecte a les actuacions consistents en el moviment de terres recollides en la notificació rebuda del Departament de Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Registre d'entrada 2019 ERC 1075 de data 9 de maig i verificades en la finca registral número 3667 del registre de la propietat número 3 de Granollers, situada en la parcel·la número 48 de la urbanització de refugis del Montseny de Sant Pere de Vilamajor. En referència catastral número tal, les obres hauran de verificar-se en el termini d'un mes de forma voluntària. Cinquè, respecte a les obres legalitzables, tala d'arbre i estesa de terreny, suspendre el termini de la resolució del present expedient en virtut d'allò que es disposa a l'article 115.2b del decret 64/2014, de 13 de maig, pel qual s'aprova el reglament sobre protecció de la legalitat urbanística durant el temps que transcorri entre la notificació de l'acord que s'adopti la resolució que atorgui o denegui el títol administratiu habilitant, sol·licitat o realitzi la presentació de la comunicació exigida. En cas que els interessats no atenguessin el requeriment efectuat, el termini esmentat finalitzarà quan acabi el termini de 2 mesos concedit per complir aquest tràmit. I sisè, advertir que respecte del requeriment per la restauració de la realitat física alterada i de l'ordre jurídic vulnerat pel moviment de terres, transcorregut el termini d'un mes sense que l'hagin executat aquestes mesures, l'òrgan competent podrà ordenar l'execució forçosa mitjançant la imposició de multes coercitives entre 300 i 3.000 euros o bé acordant l'execució subsidiària. Setè, notificar l'acord que es dicti als interessats. Vale, gràcies. No sé si hi ha algun comentari a fer a l'expedient. No? Vale, doncs passem a la votació del punt número 5. Vots a favor de l'aprovació? Doncs s'aprova per unanimitat. El punt número 7 és l'expedient 118/2009, que és la moció de rebuig a la resolució de la Junta Electoral Central. I la llegirà el Joan García. Moció de rebuig a la resolució de la Junta Electoral Central respecte al molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra, i l'eurodiputat Oriol Junqueras. El passat divendres, dia 3 de gener de 2020, en un acord de Junta Electoral Central, pretén executar la inhabilitació del molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra, malgrat no haver-hi sentència ferma, i deixar sense efecte la seva credencial de diputat electe del Parlament de Catalunya. Aquesta decisió d'un òrgan administratiu no judicial és clarament contrària al que determina tant l'Estatut de Catalunya com el Reglament del Parlament de Catalunya respecte als motius de cessament del president del nostre país. En la mateixa sessió, la Junta Electoral Central també va acordar que l'eurodiputat Oriol Junqueras no pot tenir aquesta condició malgrat la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que va dictaminar en data 19 de desembre del 2019 que hauria d'haver pogut recollir l'acte d'eurodiputat i que tenia immunitat per aquesta raó. Aquestes dues resolucions d'un òrgan administratiu depenent de l'Estat espanyol s'afegeixen a la llarga llista d'electes i institucions del nostre país que pateixen persecució per part d'instàncies administratives i judicials de l'Estat espanyol pel sol fet de defensar el dret d'autodeterminació de Catalunya. Els ajuntaments catalans i els seus electes també patim aquesta persecució i hem estat al costat de les nostres institucions en la denúncia de la persecució judicial i per trobar una solució política al procés.
És per això que els grups municipals d'Esquerra, ISP i JxCat proposen al ple del nostre Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, rebutjar la resolució de la Junta Electoral Central per la qual s'intenta executar la inhabilitació del molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra, i s'ordena la retirada de la seva credencial de diputat. L'esmentada resolució vulnera tant l'Estatut d'Autonomia de Catalunya com el Reglament del Parlament de Catalunya. Segon, rebutjar la resolució de la mateixa Junta Electoral Central en què nega la condició d'eurodiputat a Oriol Junqueras, malgrat la recent sentència del TGUE en què es dictamina que hauria d'haver recollit l'acta d'eurodiputat i, per tant, tindria immunitat parlamentària. A més, en data 5 de gener, el Parlament Europeu ha reconegut com a eurodiputats el propi Oriol Junqueras, Carles Puigdemont i Toni Comín. Tercer, donar suport a les propostes de resolució aprovades pel Parlament de Catalunya el proppassat dia 4 de gener, així com les actuacions que des del Govern de la Generalitat i des del Parlament de Catalunya es prenguin per defensar tant els drets del president com dels eurodiputats que són a la presó o a l'exili. Quart, instar a l'Estat espanyol a trobar una solució política al procés que viu el nostre país. S'ha de posar fi a la repressió, la judicialització i la persecució d'electes representants de la societat civil i institucions que, a més de no aportar solucions, allunyen l'acord polític. Cinquè, reclamar la posada en llibertat dels presos i preses polítiques, el lliure retorn dels exiliats i exiliades i la plena garantia en l'exercici i defensa dels drets civils i polítics dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Sisè, mantenir el compromís com a electes locals a seguir defensant el dret a l'autodeterminació de Catalunya, el dret a que siguem els catalans els qui decidim el nostre futur per mitjans polítics, pacífics i democràtics. Setè, sol·licitar a l'AMI i a l'ACM que proposin a tots els ajuntaments de Catalunya que aprovin aquesta moció que l'enviïn a la Junta Electoral Central. Vuitè, comunicar els presents acords a la Junta Electoral Central, al Parlament de Catalunya, a la Generalitat de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Govern de l'Estat, al Parlament Europeu, a l'AMI i a l'ACM, i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania del nostre municipi per a aquells mitjans que es creguin oportuns. Segur, gràcies. Avui el panorama està canviant. Això és el que teníem. No sé si voleu fer algun comentari o alguna esmena. Pau? No, per part nostra continuem estant a favor del text proposat, o sigui que continuarem votant a favor. Sí, sí. Val, doncs passem a l'aprovació del punt número 6. Desastre, això de les ulleres. Vots a favor de l'aprovació de la moció? Vots a contra? Val, doncs queda aprovada la moció. Molt bé. El punt número 7 és donar compte dels decrets d'alcaldia que van des del 18 de novembre fins al 17 de gener. No sé si hi ha alguna pregunta d'algun decret. No? D'acord. I el punt número 8 és donar compte dels acords adoptats a la Junta de Govern local que van del 25 de novembre al 23 de desembre de l'any passat. Algun comentari, no? D'acord. Moltes gràcies. Doncs aquí acabem els punts de l'ordre del dia i donem pas a Emili. Sí. El tema que hem comentat primerament, que és en relació a totes les tempestes que hem tingut i que hem patit tots els veïns, volia, evidentment, aprofitar també per desitjar que totes les famílies aquestes que han quedat desnonades de casa seva per motius d'aquests problemes que hem tingut aquests últims dies, sí que realment l'Ajuntament ha proposat una sintonia i, malgrat tot, s'ha intentat solucionar accessos, sobretot. Sí que, particularment, a Barcelona hi ha un problema bastant important, que és l'accés per entrada i sortida. Evidentment, hi ha camions, hi ha furgonetes, etcètera, vehicles pesats, que això dificulta també les entrades i les sortides. Sí que hi ha algunes famílies que tenen problemes per poder accedir a casa seva, i sí que d'alguna manera això és un tema que és no d'emergència, perquè hi ha emergència i ja s'ha fet, però sí que quines propostes és el que l'Ajuntament farà en els propers dies, o si també, com que tot aquest
problemes que hem tingut de terres i de carrers tancats, això evidentment passarà no, ja no per assegurança, sinó ja passarà per el que és el consorci de compensació. Uh-huh. Aquí, ja, evidentment, la família que no tingui assegurança pues, tindrà un problema, no? Però de tota manera també el consorci també es farà càrrec d'aquestes situacions que malauradament hem passat. Així, a l'Ajuntament, quina solució se'n donaran? Es donaran bueno, a curt termini per al tema d'accessos? Aquesta és una pregunta. Solució a curt termini no n'hi ha. Ja ho diem d'entrada perquè la situació és bastant complicada. Val? La riera de Vallserena s'ha endut la paret de la riera, que ara no em surt el nom, l'escollera, sí. Ha buidat tot el paviment per sota i s'està escardant i està baixant. Val? Inicialment vam deixar un carril obert per fer pas alternatiu, per això vam posar els semàfors. Van passar dos camions no gaire grans i va cruixir i van sortir més esquerdes i va ser quan hem destruït allà. La solució no és immediata ni serà fàcil. Val? Estem parlant de molts diners, que ja avui hem fet una valoració de danys i hem fet el llistat perquè tothom ens l'estava demanant pel tema de les ajudes i de recursos. Sí que sabem que per obres d'emergència com aquesta no cal licitacions ni paperassa, cosa que ens ha aliviat molt perquè dius, almenys serà una mica més ràpid, però clar, avui és el primer dia que respirem. Avui és el primer dia que l'Ajuntament respirem perquè dius, ha passat alguna cosa avui? No, no ha passat res. Però penseu que cada dia, dissabtes i diumenges, hem sortit al carrer a buscar un arbre, un esdevessament, un veí que trucava que a casa meva estava asfaltat, ha sigut tot el dia. Llavors, ara estem valorant i començarem a estirar cordes per buscar ajuda, perquè financerament no ho podem pagar. Si cal demanarem un préstec, ja els hi vaig dir l'altre dia, dic, no sé com ens ho farem, però espero que totes aquestes promeses que fan per la tècnica, el govern espanyol i català, que ens donaran moltes ajudes, que arribin. Perquè si no, no sé, així per sobre, és molt agosarat dir-ho, però parlem de 3 milions d'euros a Sant Pere. Aleshores, bueno, no ens serà fàcil. Però ja avanço ara, que no espereu que s'estigui resolt en un mes. I potser n'hi ha dos. Perquè ja només l'obra, és que s'ha de treure tot i tornar a omplir, fer l'escollera nova amb rocalla i pavimentar de nou. Bueno, el David sap perfectament del que li estic parlant. Val? O sigui, no, l'obra ja és llarga. I contractar-la i fer-la i d'allò. I també hem d'esperar, jo crec, és que tot s'aixugui. El problema que tenim és que se'ns estan movent constantment, les esllavissades es van fent grans, cada dia es va movent. Va venir un gelat dissabte i ens va dir mentre s'escorre la muntanya això és viu. Per tant, no, ni trepitgeu. Recinteu tot, deixeu-ho quiet i que s'assequi. Aquest geòleg farà un informe, tornarà, va venir l'ACA també a mirar-se la riera, també estem esperant que ens arribi l'informe, l'ACA va venir dimecres o dijous? Dijous va venir. Vull dir que ja ens hem anat movent, però solució immediata, i ja avancem ara que no n'hi haurà. Tenim un problema greu, perquè l'única sortida d'ara és o per la Serra Llarga o pel camí de Cantona, perquè si no ha canviat aquesta tarda, està obert ja? Sí, vale. Doncs, i clar, camions, autobusos, escolars, és un problema. Tenim un problema gros. Clar, aquest és el problema que radica ara. Pues, sí, sí, és el, la trànsit és el problema més gran que tenim. Sí, sí. I clar, això és una alarma social sí. Que la gent, pues, clar, no és la queixa, sinó és quan... Quan podrem restablir? No ho sabem. No us ho podem dir. Potser d'aquí una setmana tindrem més informació, però avui tot just ens estem com assentant i valorant... Sí que seria com interessant estirar. Que bueno, de manera reiterativa i de manera bueno, a través dels canals d'informació, ja sigui pues, diaris o xarxes o el que sigui, és mantenir pues, aquesta informació per a famílies més que res perquè tinguin constància de que això s'està fent i que s'està esperant pues, aquests recursos econòmics per poder solventar aquest problema. A veure, nosaltres els recursos econòmics ja sabem com funcionen. Tu els demanes ara i arribaran d'aquí un any o dos. Això, tinguem-ho present. Mentrestant, demanarem un préstec i es faran i es pagaran. O sigui, no esperarem a que ens arribi la subvenció a fer l'obra perquè si no sí que ens podem morir. O sigui, podem seure i descansar perquè no... Arriben, i moltes vegades les subvencions arriben quan ja és executat i ja pots justificar i tens la factura. O sigui, que no esperarem a l'arribada de la subvenció a arreglar-ho. Val? La idea inicial va ser aquesta, demanarem un préstec, ho arreglarem i ja quan ho cobrem ja cancel·larem i així anirem fent. A no ser que ens sorprenguin i ens diguin quan necessites tant i ens facin un taló, que seria una sorpresa molt grata, però no creiem que passi.
Ja està. Vale, gràcies, Emili. D'entrada, felicitar-vos perquè la veritat és que la gestió ha estat molt bé i també als municipals, perquè jo m'he trobat que, bueno, després de tot el que n'hi havia, han trucat per coses més simples, diguem, i la resposta ha sigut immediata també. Sí, he intentat estar per tothom i donar servei a tothom. Jo m'he trobat a casa meva, el veïnat, que n'hi havia un cable tirant xispes que no, encara teníem llum i pensàvem, bueno, aquí no vindran fins que... I la reacció va ser immediata, sí, que felicitats. Després hi ha una pregunta que no té res a veure amb això, sinó que s'estan fent els parxes, arreglant els parxes de l'organització de les faldes, i la meva pregunta és si ja estan totes marcades, perquè n'hi ha un que m'ha arribat ja per diversos veïns, és que a l'entrada de l'organització s'ha marcat tot, però quan entres a l'organització, primer la sortida, clar, n'hi ha una part que imagino que és competència de la Diputació, però l'altra, clar, on està el límit? Perquè quan gires a la dreta cap a Cànoves, diguem, n'hi ha un sot allà un bastant voluminós, i després, davant de la fusteria de Sant Pere, n'hi ha un altre gran que no estan marcats. Si això està doncs... dintre del que s'arreglo, però són importants perquè més on més trànsit n'hi ha. Sí. Sí que hi ha una actuació, és que no recordo ben bé quines són, ara de memòria. La clara que dona amb la carretera sí que s'arregla, perquè estava molt, molt malmesa. No ho hauria de dir, però tot i que no sigui nostra, algun bon, ja que estem allà, si a la cantonada hi ha un Diputació ens ho deixa fer, perquè sap que ho fem bé i que no ens diran res, la nostra voluntat, que estic esperant que el senyor conseller em doni hora per anar a parlar amb ells, és que ells actuïn a la carretera i facin una sortida molt millor de la que tenim, perquè ara realment és quatre camins. Clar, surten de Pongoles, surten de Faldes, venen de Cànoves i de Sant Antoni, i aquella cruïlla no hi ha accidents grossos ni mortals, gràcies a Déu, toquem fusta que durem durant molts anys, però sustos és que és quasi a diari. O sigui, és una lluita que tenim. Però hem demanat hora al mes de novembre i el senyor diputat encara no ha tingut ocasió per donar-nos hora per anar-hi. No sé si és que deuen tenir molta feina o no sé ben bé per què, però anem amb aquest plan. Aleshores, el bon allà davant de la fusteria, no ho sé. Ara mateix no recordo si està marcat. Si no. Tu has apuntat? Vale. Pues, jo crec que sí, no està marcat allà. No està marcat. És molt important perquè, per desgràcia, s'agafa una certa velocitat i no és gran, eh? O sigui, suposo que no va d'aquí perquè són 3 metres, però... No, quan no hi ha la màquina... Perquè és bastant voluminós, De vegades les màquines són allà, a vegades ni que els hi fiquem nosaltres, ells mateixos ja ho fan, perquè ja que estic aquí, doncs l'acabo d'arreglar. Però si ens ho apuntem i li preguntarem, perquè de memòria tots no ho sé fer. I després volia també... de fer un seguiment o un advertiment d'un perill potencial que n'hi ha un dels boscos de les faldes, i és que on està el barranc, el camí, el bosc que n'hi ha entre, com ho diria jo ara, o sigui, al final de Sant Carrer Sant Cosme, que està tallat, m'explico on està el carrer Sant Cosme al final de l'Avinguda de la Llum. Aquell carrer que és un particular i no dona accés al barranc, clar, o sigui, al bosc. Però quan entres per al barranc, doncs mira, aquest temps que vas a casa bolets, que vas a donar voltes als gossos, el que sigui, allà n'hi ha un bosc potencialment perillós. Jo no sé qui, però de brut, s'estan dedicant a netejar parcel·les i és com de bucador. Només vull posar-lo en coneixement i presentar-me perquè si un dia voleu vindre una volta pel bus i ho veureu, però potencialment no és les branques, no. No, és molt brut. No, estan netejant parcel·les, estan fent jardiners i estan llençant allà, puc senyar, camions i xatarra i de tot. O sigui, no sé si això és d'aquell... és particular o què, però, a més, també suposo que s'hauria de parlar amb l'associació de caçadors, jo no he vist, i vaig amb bicicleta per tot el Montseny, cap bosc com aquell que tingui tant de cartutxos al terra. O sigui, però moltíssims. O sigui, no sé què passa amb aquell bosc, no n'hi ha cap control, no està res, i és una passada. O
sigui, o el propietari o el que sigui. Però vale, ja, mira, per això tornar un dia a mirar-ho i us ensenyo perquè és un perill. Vale. Ja. Gràcies. Tu apuntes, Miquel Àngel? Sí. Vale. No hi ha més intervencions? Vale. Doncs tanquem la sessió d'avui, donem pas als veïns, que avui són molts. No sé, qui vol començar? Si algú té alguna pregunta, alguna intervenció? Sí. Hi ha un tros que ens fa una esllavissada cada vegada que plou perquè és tota la ladera és sorra, no hi ha desaigües, llavors és just gairebé límit entre Sant Esteve de Palautordera i Sant Pere. Llavors jo he demanat, perquè aquí en aquest ajuntament des de fa 4 anys ho he demanat a Sant Esteve, aquesta setmana li he enviat fotos abans de l'esllavissada gran cabut, perquè abans això era 10 metres, ara ja n'hi ha, sí, clar, sí, clar. Tot això, com 50 metres hi ha pedra i arbres, no hi ha desaigües al costat, llavors tota la carretera es converteix en un riu, ens hem quedat només en un carril, llavors clar, ara ja ho entenc que estem tots al revés i hi ha un munt de feina i molt complicat, però és que això porta molts anys, llavors sisplau, jo que demano que estudieu potser fent un acord amb l'Ajuntament de Sant Esteve que es facin bé desaigües com s'han fet aquí a Terres Blanques, camí del Cortés, que ara no sé si s'ha de fer un mur de contenció, no sé si s'ha de posar reixa en aquella, però és que si no sempre trobarem, i a més clar, deshabitar-se, ja no hi ha vegetació, ja no hi ha arbres, amb la qual cosa això mira més a més a més. I abans era només un tros, ara ja és tota la part plana i és l'única carretera que tenim de sortida. Si no vens per aquí, que jo he deixat avui ja no tinc un 4x4 i era una mica difícil. Vale, ja ho tindrem en compte. De totes maneres, ja sé que som molt pesada dient sempre el mateix als veïns que viuen als refugis, però viviu en un lloc que sou disseminats, que sou uns privilegiats per tenir els carrers asfaltats, que el manteniment dels carrers és vostre, val? Perquè així es va convenir amb l'Ajuntament, que nosaltres intentem ajudar-vos a fer el que puguem, però que esteu en una situació urbanística complicada. Val? Amb l'associació de propietaris ja estem parlant per intentar fer un pla especial que us empari en quant urbanísticament, però serà llarg, però de totes maneres ho tindrem en compte i anirem a mirar a veure... Què? Això ja és la carretera. No, és que ja no hi ha carreteres públiques. Són camins. Sí, però hi ha un problema urbanístic allí important. Ja ho sabem. Sí? Tens apuntat? Sí, jo, l'esllavissada que diu vostè, vam estar treballant la nit, fins traiem moltíssim material que hi havia allà. De fet, això és Sant Esteve, de Palautordera, perquè justament una de les coses que quan estaven treballant es deien que si cridaven a Sant Esteve a l'Ajuntament perquè vingués per la banda de Sant Esteve i ho traiés, i van dir com que tenia una màquina allà, doncs ho fem nosaltres i ja està, no? Perdó. I sobretot perquè entenem que és el pas que hi ha. La solució és molt complicada. A nivell d'enginyeria requereix una inversió molt important, perquè allò, si no fem, es fa un mur de contenció, és difícil. Clar, tenim en compte que és el disseminat, com és, hi ha d'altres disseminats, no sé, Camparera, per exemple, Camparera de Canyes, que també hi ha unes parets tremendes, no?, que es van caiguent, o sigui, el tractament seria el mateix. Bueno, és el que deia la PAM, a nivell del pla especial, a veure què és el que es pot fer i què és el que no. A nivell dels recursos que tenim nosaltres, muntar una infraestructura d'aquest tipus és prou complicat, però bueno, és qüestió de posar-s'hi. Sí, creiem-vos que quan vaig sentir el d'això que ho patim supercorrent amb la màquina, gràcies, són molt desesperats. Ha sigut la resposta més ràpida que ha sigut mai. Vale, gràcies. Alguna intervenció més del públic? No? Núria?
Gràcies. Ah, vale, a nosaltres també. Sí, l'hem fet pedagògic aquest any perquè pensem que és important, perquè bueno, una vegada més el David ara ens ho deia, no? La gent segueix abocant allà on no ha d'abocar. És... Tenim molta feina educativa en aquest. Ens costarà. Digue'm. Bueno, ells... Sí, encara deu estar fatal. Ells no tenien previst asfaltar. Sí que tenien previst una bona actuació de pavimentació amb tutú i coses d'aquestes per compactar-lo molt. Crec que no s'han posat d'acord i no ho han acabat de fer. Igual ara ho fan, perquè clar, deu estar molt malament com els nostres, que estan fatal els camins. I... No, la veritat és que no... No, ja els hi preguntaré. El dia 7 els he de veure. Digue'm, Laura. De Vall Serena, Ah, vale. I llavors tot el que és la part d'aquesta de la Riera i així, no ha fet informe? No, encara no els hem avisat. Vale. Han de venir, sí. Vale. Després, per una altra banda, tot el que és el tema del tros del rei, a veure, jo suposo que en teoria no de ploure més, ni ha de passar... Bueno. Ara comença l'hivern, Què? Ara comença l'hivern i el fred. Vale. Des del bosc de les Escòlies i ara mateix el rec està impracticable. És a dir, ara al mig té tot un despreniment de terra, el rec està pla completament, no hi ha rec, amb la qual ja sabem que també això ha vingut al peri, que les terres no es poden tocar, que nosaltres encara ens s'ocupa per baix l'aigua, però sí que m'agradaria... Sí, però... Bueno, si més no, obrir el rec perquè si plogués pogués sortir l'aigua, no? Això sí que ho podem fer. Pel rec. Pel rec, Perquè el camí fluvial està tallat, està tancat ara. Sí, però el camí fluvial l'he tornat a posar jo. Bueno, també hi ha l'altre, que la gent no fa cas de les indicacions, Continuava passant, sí. Vale. Continua passant la gent. Llavors hi ha tota una entrevistada al mig que t'has de posar la muntanyeta per saltar-lo. Primer que es poden fer mal, segon que poden haver-hi més esdevenir. Es llavissa més, sí. I tercer que el rec està completament pla, és a dir, vale. No, però això sí que podem anar-ho a obrir nosaltres, encara que estigui moll. Sí. Bueno, ja ens ho anem a mirar. Sí, no, però hem de fer una previsió per si plou, perquè si no serà un desastre. La previsió de que la torrentera que ve de l'Ostalantiri i la torrentera que ve de les Escòlies... Desviar-la, no? Ja va venir la brigada, ja van fer una petita muntanyeta allà per desviar, que va tot al camp dels cavalls i del camp dels cavalls al nostre camí, amb la qual cosa està allò enfonsat, però sí que és important sobretot que ningú passi perquè no ho passi... Sí, cauran, no ho sabem. I una altra cosa, aquest matí he vist que el pont de baix de la via, el pontet aquell petit, que allà s'havia ocupat la cinta, l'hem tornat a refer, perquè també suposo que l'havia passat, també fa part de l'arbre, però és que el pont està escardat. Però m'esteu parlant de la passera aquesta petita, la passarel·la? Vull dir, perquè allò sí que necessita, suposo que algun tronc o alguna cosa que ha baixat, picat i està escardat per la part de la via. Doncs demà anirem a mirar-ho. Un avís perquè tingueu present que això també s'haurà arreglat. Vale, sí. Perquè una passarel·la que la gent utilitza, perquè si no va pel camí, pel nou camí, va per allà. Va per allà. Ah, jo penso que la gent no passa per aquella passarel·la, perquè clar, va, entra a casa. Hi ha gent que va per allà, hi ha gent que va per baix, hi ha gent que va pel camí nou. Vale. Vale, doncs demà ens ho anem a mirar, no? Sí, ho anem a mirar demà, no hi ha cap problema.
Amb el tema de l'ACA, que tinguem present una cosa, eh? Vull dir que l'ACA ve, s'ho mira, van venir dos tècnics, un inspector i un tècnic, i bueno, ens faran un informe i el que vulguem. Qualsevol cas, la reparació de tot el que sigui, de les rieres i dels torrents, és, també ho té que pagar l'Ajuntament. Perquè la calqueta és el domini, però nosaltres tenim que fer el manteniment i la gestió. Per tant, tot això entra dintre del paquet aquest global que estem preparant, que deia l'alcaldessa, per poder demanar els diners o per poder fer el que convingui quan els tinguem. Però això de l'ACA queda molt bé de dir-ho, de l'ACA, però es resuma que pringarem seran nosaltres, eh? Vull dir que tenim que fer-lo dintre del més ràpid. L'ACA vindrà i et dirà, sí, està malament, arregla-ho. Sí, sí, exacte. Eh? I posem cara de pena i això s'ha d'arreglar, i molt bé, i un informe de dues pàgines, tres, però tindrem nosaltres que agafar i fer projecte i tirar endavant. Sí, sí. Sí, sí, està. Està. I moltes coses, però un d'aquest important, eh? Sí, sí. Bueno. Però sí que pot afectar molt, clar, a nosaltres, si no ens seria bé. Sí, sí. Nosaltres, si se'ns fa una mica més la muntanya, no podem accedir al molí. Clar, no, no. El que fem ara, això està clar. Entre l'àvia baix estem... Que ja no, que intentem no entrar amb el cotxe perquè... Per no fer pes, sí, sí. Una esquerda molt important, que estem aquí, avui ha vingut el premi i tot el rotllo, i tallarem, per exemple, l'arbre que hi ha, que cau sobre de la riera, doncs ja ens vam donar permís com a mínim per tallar això i ja, no esperar que vingui el consorci, no esperar que vingui el consorci ni històries, perquè també, però no podem moure absolutament res més. Clar, si el rec continua tapat, no, no. Ens en anirem a la merda. Sí. Clar, tenim com vosaltres, o bueno, pitjor, no? Tenim dos o tres cases, quatre em sembla ara ja, que les esgravissades estan arran de casa que no els deixem dormir. Protecció Civil els va dir, no dormiu, perquè de dia, mira, si sents la crec, surts corrent, no? Però de nit et poca manxa. Sí, encara... Hem prioritzat molt que la gent pogués estar a casa, que pogués accedir, aguantar tot allò que hem pogut i ara hem d'esperar que passi, no? Però demà ens anem a mirar i com que estem valorant-ho tot i ho hem de tenir per dijous, farem aquí un sprint de dos dies. Sí, no, tot això sí, la seguretat. Però, dues més, penseu que la gent... No, ja. Salta, eh? A la Riera de Vallserena, el primer dia que vam fer tallar, no, quan vam tallar definitivament, l'endemà al matí ve la guàrdia a les 8, eren les 8, estàvem aquí a la porta de l'Ajuntament, diu... Ja està bé, això no es pot aguantar. O sigui, ens van arrencar les valles que havíem clavat a terra amb una broca. Pues es van arrencar per poder passar amb cotxe. I dius, bueno, què tenen que fer més? Hi ha un semàfor, ja collem les valles grogues, perquè totes cauen, ja ho sabeu. Les collem a terra perquè no ens caiguin. Pues tot i així ens les van arrencar, amb uns tornillos així, eh? Les van arrencar per passar amb el cotxe. I dius, bueno, si no saps el que et trobaràs, i si caus, i si... Jo què sé, i si se't trenca quan tu passes? I... Però bé, bueno, és igual, jo vull passar per aquí i passo... Sí, no! Però ja no només això, és que no sé si no som conscients del mal que es poden arribar a fer. No. Però estava senyalitzat per anar per Cantona. Clar, podria ser, però... Tu agafes la guàrdia i la guàrdia... Tu agafes la guàrdia i la guàrdia... Sí, sí. Però ja hi és. Bueno. Jo faig
obra pública i tenia que tallar amb els New Jersey, aquests de formigó. El formigó, sí, sí, perquè és que ho mouen tot. I perquè ho aixecen. Sí, sí. Bueno, alguna intervenció més? Alguna intervenció més? No? Montse. No, jo només una cosa, la Ria de Llima, davant de casa, dels arbres, el cap dels arbres, l'any que va saltar per la feixa de sobre casa i s'ha envoltat el mur de pedra seca. Vale? Segueixen els arbres grossos de la Riera, apuntaven els dos murs que hi ha de les cases de dalt i van cedint. Si allò es toca, s'ha de tocar d'alguna manera perquè tornar a fer presa i tornar a saltar, saltar l'aire. Clar, per sobre del... A mi fa... Jo cada matí me la vinc. Es mouen, eh? Si te les mires bé, es mouen, eh? Sí, ja ho tenim. Perquè són tres propietats. Una ja li estan baixant els sacs i les teules que tenia guardades. L'han baixant, que tenen baixat un tren. A l'altra està escarrada, hi ha un arbre de dintre que també ha caigut. I és l'altra cosa de dintre. I el racó, també sembla ser que està la cantonera, s'ha obert. Sí, ja ho veus, sí, sí, ho acabes veient allò. No, jo sé que s'ho van venir a mirar, la brigada van anar a s'ho mirar. I que està... Vale. Penseu que la brigada està constantment donant voltes, anar mirant i anar allò, a veure allò com està aquell arbre que... Clar, ells veuen, van veient, aquell arbre caurà o no? Bé, si no bufa vent, potser no cau. Saps? Vas mirant... Aquest està... El xifré, el pare se n'ha mirat, s'ha quedat tot, però no... Però està allà. No té ni més a caure. Està bé, està molt bé allà, doncs va. Està ben cuidat. Bé, doncs si no hi ha més intervencions, pleguem per avui. Moltes gràcies a tots per venir.